Bon dia, amics golfistes. Avui us vull ensenyar, mitjançant aquesta gometa, com podem millorar tant l'inici de la pujada com la col·locació del pal en el backswing. Veureu que és un mètode molt senzill, molt fàcil de realitzar i que quan puguem tirar boles i puguem sortir d'aquest confinament, ho posem en pràctica. Ara, de moment, ens haurem de conformar a dins de casa sense la bola. Ens col·loquem la banda a l'alçada dels colzes per bloquejar una miqueta els nostres braços. Ens col·loquem en la posició correcta d'estants i una vegada tenim aquesta posició, que és la més correcta per cadascú, d'aquí iniciarem en bloc, movent mans, braços i ombros en la mateixa direcció, sense que les mans intervinguin portant el pal enfora o massa a dins. I veurem que compactem molt el moviment, ho esteu veient? Sí. I a partir d'aquí, quan rotem i col·loquem el pal, veieu que també ens limita la posició dels braços, per tant, un backswing relativament curt i controlat, i això ens ajudarà després a baixar amb control, amb línia i amb precisió. Desitjo que aquest exercici us ajudi molt a millorar el vostre swing. Ànims i molta paciència.